existeix un club exclusiu. Una societat secreta. Una comunitat més prestigiosa que Bilderberg. Un grup, una germanor, una aliança clandestina. De la que només rebràs invitació quan hagis parit. Parit de la manera que sigui. Per més que vulguis esbrinar, investigar, infiltrar-te, escudrinyar dintre d'aquest cercle tan hermètic, és que no podràs. No, fins que hagis parit. Parit com sigui. La post-part-i. Una festa a la que no seràs convidada fins que no hagis expulsat el teu nadó del teu cos. No pots passar. Però si no hi ha cap porta, estic al telèfon. No pots passar. Queda molt poc per parir. Si ja que hi estic a punt, vol dir que no podríem fer una petita concessió? Si vostè no ha parit, no pot passar. Són les normes. Quines normes? Qui les fa, aquestes normes? Si jo ja sóc mare, ja estic a punt de parir. Necessito saber el que m'espera quan hagi parit. Ningú m'ho explica, ningú em diu. Ningú li diu res perquè són les normes. Però quines normes? Les mares, ens hem d'ajudar, ens hem d'explicar les coses, ens hem d'instruir. Vostè no sap què es diu. Vostè encara no és mare. Cregui'm, és el millor que li pot passar. Però no pot ser tan dolent el postpart. La gent repeteix, la gent té més fills. Deixi'm passar. Només una mica, només treure el nas, eh? Impossible. Són les normes. Les de la supervivència. De postparts n'hi ha de tot tipus. N'hi ha de més incòmodes, n'hi ha de més amables, però també n'hi ha d'insofribles. Abans de parir sempre em sorprenia molt que les meves amigues, tan coquetes, ni tan sols es pentinessin per rebre la gent a l'hospital. Jo em deia a mi mateixa, ni boja, a mi no em passarà pas això. Abans de parir aniré a la perruqueria amb les ungles fetes i em posaré un pijama supermono i sexy a joc amb unes sabatilles de pompons. La realitat, després d'un part de 12 hores, al pentinat de perruqueria només hi quedaven unes metges. Amb tota la suor em feien semblar més una zebra que una surfera. Les ungles, doncs, les pintades només arribar. No et pintis les ungles per venir aquí a l'hospital, d'acord, mami? Que això no és un resort, que no estem de vacances, que necessito veure el color de les teves ungles, d'acord? Vinga, mami, segur que ho fas molt bé. El pijama no m'entrava ni pel cap. Tot això era un hipopòtam inflat. I les sabatilles de pompons? Tenia els peus com dues sobrassades de Mallorca. Així que encara l'estic per estrada. El meu postpart va ser molt, molt dur, molt, molt impactant. És que em veig allà, davant del mirall. Mare meva, aquells pits i aquella panxa. Jo no entenc com no em va avisar ningú. És que no ho entenc. Però que no tinc amigues, que han parit. Per què no em va avisar ningú? I aquella panxa, que semblava que m'haguessin deixat la criatura a dintre. I la gent em preguntava. Ja tornes a estar embarassada? No, és que ja ho he deixat d'estar, ja no estic embarassada. Però és que aquesta reflexió, aquesta pregunta que em feien, em feia preguntar-me a mi mateixa si era veritat que potser, no sé, hi havia alguna cosa que no estava bé. Aquella panxa inflada, i si s'havien deixat el material quirúrgic? I si s'havien deixat una altra criatura dintre? T'imagines? Jo no sé, podria ser. Posats a pensar, aquella panxa, ningú m'havia avisat. I només feia que rejar. I semblava la Fontana de Trevi. Puc demanar un desig i tirar-te una moneda? No. Quin poc sentit de l'humor, noia. Sí, aquesta també, un sentit de l'humor pels terres, una irascibilitat, una irritabilitat, tot el dia de mal humor. A mi em va costar molt de pair el tema de les calces d'un sol ús. Això em va trencar tots els esquemes. Unes calces de paper on t'hi has de posar una compresa que podria dir-ho tot el Quixot escrit. Unes calces amb les que convius més de lo desitjat. Qui pot trobar-te sexy amb aquestes calces? Doncs la meva parella em troba sexy, tal i com estava en aquell moment, tota goturuda, després d'haver parit allà amb la vagina, amb tots els punts, tot xurrejant, que semblava la versió gore de la Miss Potato. Això és un temazo. Buf! Obrir aquest meló... No sé jo, eh? Potser seria bo deixar-ho per més endavant. Estem d'acord. Tanquem carpeta. El meu postpart va ser de pel·lícula. Clivelles, mastitis, cesària, els sogres dia i nit a casa... Bueno, un postpart d'Òscar. And the Oscar goes to Angela for the worst postparty ever. Gràcies. Vull donar les gràcies
els punts de la cesària que em van acompanyar durant els primers dies de maternitat, en els que no podia fer res i tampoc podia intentar-ho, del mal que em fotien els punts. Tampoc em vull oblidar dels meus mugrons, plens de clivelles i vermells com un tomàquet, no van parar de rajar i rajar i rajar llet durant els primers mesos. I per últim, dedicar aquest premi a totes les dones com jo que han passat per una mastitis, que és un dolor insuportable. I com diu Lorca, és un dolor necessari per a la salut. La cesària, la gran desconeguda, allò que fan de pressionar-te la panxa. Així és com et quedes, així és com et quedes després d'una cesària. Que després si et posen punts o grapes o vés a saber què, que sembles Freddy Krueger. I a sobre et diuen que t'has d'aixecar el segon dia, què m'he d'aixecar jo? Si estic allà a l'altre món ja gairebé. Mare meva, la cesària. I encara et preguntes, per què no en parlem? Ei, sí, la setmana que ve ja surto de comptes. Oh, tinc unes ganes de que s'acabi això. No és que s'acabi, precisament. És que en realitat comença! No, però vull dir que tinc ganes de tenir-lo fora, de poder-lo donar en algun moment i anar a pixar. No sé, ara ho faig tot amb el nadó dins, no? No el puc deixar enlloc. Això poder ho podràs fer, Però no et facis massa il·lusions. No, jo no seré d'aquestes mares que els porten a sobre, a tot arreu, a tota hora, que mitgen amb el nen a la teta, primer una cosa i després l'altra, home, és que si no... Sí, jo també ho pensava això, però després la realitat és una altra. Ai, tinc ganes de poder dormir boca avall, i seguit, que ara amb aquest panxoto és que no hi ha qui s'adormi ni un segon. Oh. Dormir, el que és dormir? No sé si ho faràs massa més, eh? I poder-me posar els pantalons normals altra vegada, les meves camises hipsters, no sé, és que no sé què semblo. Uf. Aquest és un tema interessant, també el tema de la talla. I la meva parella. Oh! Necessito recuperar la intimitat de parella, que em pujo per les parets. I ella, veiem-me així, doncs hi fa cosa. Clar, i ens tenim unes ganes que és que així que passi la quarantena ens abocarem al sexe! No em miris així, No em miris així! La Lourdes i jo seguim igual de focoses, si no ens passarà això que els passa a les parelles amb el sexe. Jo estic molt forta. Encara sóc jove. Ja m'han dit que tindré un postpart molt agraït. No pots passar. És normal que vulguem saber-ho. És normal que les dones que formen part del postparti ens semblin una mena de bruixes conspiradores que ens vulguin fer sentir allò que elles van sentir. Unes amargades, amb ganes d'aixafar-nos la il·lusió. És normal que pensem que a nosaltres no ens passarà. Que pensem que tenim el control, que nosaltres ho farem millor. Que ens convencem que el nostre postpart serà Made in Disney. És llei de vida. És supervivència. Sense aquestes sinergies no tindríem fills. S'acabaria l'espècie humana. Si sabéssim, si poguéssim saber el que és un postpart abans de tenir... Si ens convidessin a la postpart i abans d'hora... Fugiríem cames, ajudeu-me. Ens semblaria tot una bacanal de fluids, dolor i realitat extrema. Ens veuríem dins d'una festa descontextualitzada i ens semblaria massa. Massa. Ens superaria veure tanta entrega, tant sacrifici, tanta falta d'intimitat. La postpartum és només per dones que ja han parit. Ja he parit. Benvinguda a la dimensió desconeguda. És molt pitjor del que m'esperava. No, dona, no, que ja veuràs que amb el temps li agafaràs carinyo i tot, No, això és impossible. Estic rebentada per totes bandes. Com tots els dies de quarantena, com si estigués a la presó. Perquè tinc pànic de dir a la Lourdes que el sexe ara mateix per mi és com si hagués de refregar-me amb un cactus. I l'estimo, més que ningú, i la desitjo. Però cactus! Sí, ho entenc, ja veuràs. És normal, Ja et passarà. No dormo, no menjo, no pixo, no cago,
Menys mal, perquè no em veuria un cor tal i com tinc el genital. Cagar i pixar és cactus, també. Sí, sí, ho entenc, que és normal. Amb el temps ja passarà. No m'entra la roba. Vesteixo amb roba del pare de la Lourdes. Perquè fins i tot ma mare i la meva sogra estan més primes que jo. Fins i tot mon pare està més prim que jo. Anima't, ja veuràs que amb un parell de setmanes tot torna a lloc. Un parell de setmanes? Per mi cada dia compta com una setmana. Ningú t'explica que el postpart fa que el temps passi a càmera lenta. No, dona, no, no t'amoïnis. Mira'm a mi com estic, i embarassada del quart. O ets una heroïna o ets una psicòpata. I no estic en poder de decidir per quina opció d'aquestes em decanto. La postparty és un club exclusiu. És una festa que mai oblidaràs. I a mesura que va passant el temps, la recordaràs amb més amor. La postparty no acaba mai. No, no, és una festa eterna. I per ser del club has d'haver parit. Si no, no podràs apreciar-la. Perquè el que fa de la postparty un club exclusiu és allò que li dona sentit. La criatura. Amb la criatura als braços, tot allò que et semblava bruixeria, tot el que et transportava a una pel·lícula de terror, es veu totalment diferent. Donar el pit, haver estat el vehicle d'un ésser humà, descobrir la parella un altre cop, com si ho fessis per primer cop. La postparty està plena de primers cops. És un mirall en el que retrobar-te. És una oportunitat per redescobrir-te. Però també és un moment per abandonar antigues creences i abraçar noves visions. Descobrir del que ets capaç. Treballar en equip. Deixar-se ajudar. Permetre's reaccions menys socials. Mostrar-se més sense màscares. De cop i volta tornar a conviure amb els teus pares dia i nit. I amb els teus sogres, nit i dia. Anem a dormir, que ja són les 11. Aneu-hi, no us talleu. Nosaltres ens quedem aquí per si fa falta. Els pares i els sogres. Fins i tot això té sentit quan mires aquests ullets. Quan abraces aquella personeta que acaba d'aparèixer. Amb aquella olor embriagadora. No hi ha dos postparts igual. Però un cop passat el primer, ja ets del club. Ja tens l'afiliació premium. La criatura que... Que t'hagi sortit per on t'hagi sortit. Criaràs com et surti... De la teva poderosa vagina.